Susana Roura deixarà de ser la regidora de Cultura de Vic per passar a ser la directora general d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil de la Conselleria de Justícia de la Generalitat de Catalunya. És advocada i llicenciada en Dret. Roura ha estat durant aquest mandat regidora de Cultura, Turisme i Habitatge i en l'anterior també havia ocupat les carteres de Museus i Convivència i Seguretat. Susana Roura va ser una de les redactores dels Estatuts de l'Associació de Municipis per la Independència i va entrar al consistori com a independent vinculada a Junts per Catalunya. Les funcions de Susana Roura seran coordinar l'atenció a les víctimes dels delictes, la justícia en l'àmbit juvenil i també en la creació i aplicació de mesures penals alternatives. Segons ha declarat Susana Roura, es tracta d'un projecte que pren amb il·lusió, empenta i preparada per fer molta feina. Tot i que aquest nou càrrec no és incompatible amb ser regidora municipal, al final de l'estiu Susana Roura deixarà la seva regidoria per centrar-se en aquest nou càrrec. Tot i així, des de l'Ajuntament de Vic no han donat pistes sobre qui pot substituir-la als seus càrrecs al consistori.